Benvinguts i benvingudes a la cerimònia d'investidura com a doctor honoris causa per la Universitat Pompeu Fabra de Philippe Sands. Obre l'acte Laia de Nadal, rectora de la UPF. Bon dia a tothom. Sigueu benvinguts i benvingudes a la cerimònia acadèmica d'investidura com a doctor honoris causa per la Universitat Pompeu Fabra del professor Philippe Sands. Us convido a gaudir molt d'aquesta cerimònia, que és sobretot un homenatge al professor Sands per la seva extensa trajectòria acadèmica i intel·lectual i també un reconeixement al seu gran compromís amb la defensa dels drets humans i del planeta. Gràcies a tothom avui per ser aquí. I a continuació demano al secretari general, Enric Valldobí, que llegeixi l'acord del Consell de Govern de concessió del títol de doctor honoris causa per la UPF a Philippe Sands. Enric. Gràcies, rectora. Bon dia a tothom. Decision of Universitat Pompeu Fabra's Board of Governors of the 9th of July 2025. Upon a proposal by UPF's Department and School of Law, the university's Board of Governors agreed to grant the Doctor Honoris Causa degree to Mr. Philippe Sands in recognition of his valuable academic career in the fields of public international law, arbitration and resolution of international disputes, and environmental and natural resource law. For his work as an internationalist lawyer in defense of human rights, indigenous peoples, and the fight against colonialism and genocide, as well as for his contributions as a humanist with an influential body of published work in which he demonstrates the importance of law in the protection of collective interests at the international level and the great difficulties that law must face in the pursuit of this task. I ara en català, acord del Consell de Govern de la Universitat Pompeu Fabra de la sessió del 9 de juliol del 2025. S'acorda, a proposta del Departament i la Facultat de Dret, concedir el títol de doctor honoris causa al senyor Philippe Sands, en reconeixement a la seva valuosa trajectòria acadèmica en els àmbits del dret internacional públic general, de l'arbitratge i resolució de disputes internacionals i del dret ambiental i dels recursos naturals, per la seva feina com a advocat i ús internacionalista en defensa dels drets humans, els pobles indígenes i la lluita contra el colonialisme i el genocidi, així com per la seva contribució com a intel·lectual humanista amb una influent obra publicada en la qual palesa la importància del dret en la protecció dels interessos col·lectius a nivell internacional i les grans dificultats a les quals el dret ha de fer front en la consecució d'aquesta tasca. Demano al padrí Àngel Rodrigo, professor i anterior director del Departament de Dret, que acompanyi el doctorand fins al lloc que ha d'ocupar a l'escenari. Us convido a l'audiència a aixecar-vos i a rebre el doctorand i el seu padrí dempeus. Professor Philippe Sands, sigueu benvingut a la Universitat Pompeu Fabra. For us, at Pompeu Fabra University, the conferment of the title of Doctor Honoris Causa is the highest academic distinction bestowed in recognition of an outstanding trajectory in academia and in science,
or for upholding values that are clearly identified with our institution. We are greatly honored by the fact that, as of today and forever, you are part of our faculty of doctors. Professor Philippe Sands, welcome to Pompeu Fabra University. Si sabeu amb la lluna blanca, digueu-li que la vull, però no puc estimar-la, que encara hi ha combat. Companys, si coneixeu el cant de la sirena allà enmig de la mar, jo l'aniria a veure, però encara hi ha combat. I si un trist atzar m'atura i caic a terra, porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles aquí tan estimat. Si guanyem el combat, companys, si enyoreu les primaveres lliures, amb altres vull anar, que per poder-les viure jo me n'he fet soldat. I si un trist atzar m'atura i caic a terra, porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles aquí tan estimat. Quan guanyem el combat, A continuació, el padrí Àngel Rodrigo llegirà la laudatio del doctorand. Professor Philippe Sands, rectora Laia Nadal, autoritats distingides, membres de la comunitat universitària, convidats i assistents. És un honor per a mi pronunciar avui la laudatio per al professor Philippe Sands en motiu de la seva investidura com a doctor honoris causa per la Universitat Pompeu Fabra, en nom dels qui l'han proposat i aprovat, el Departament de Dret i el Consell de Govern de la Universitat Pompeu Fabra, respectivament. Estic, per tant, molt agraït per la confiança dipositada en mi. Nascut a Anglaterra el 1960, fill de pare anglès i mare francesa, va estudiar dret a la Universitat de Cambridge amb el professor Robert Jennings i va redactar la seva tesi doctoral sota la supervisió de Liu Lauterbach, fill de Hersch Lauterbach, també nascut en aquell territori literari que ara és West Street. Ara és professor de dret internacional al University College of London. Aquests no són temps ordinaris.
Com va dir fa uns dies a Davos el primer ministre canadenc Mark Carney, ens trobem enmig d'una ruptura, no pas d'una transició. Per tant, en aquest context internacional és especialment rellevant reconèixer aquí els mèrits de Philippe Sands com a acadèmic, com a advocat internacionalista i com a intel·lectual compromès que expliquen l'atorgament d'aquest doctorat honoris causa. Tot i que és impossible separar clarament les diferents dimensions de la seva activitat, a efectes de la seva presentació la sistematitzaré en tres parts. Les seves principals contribucions acadèmiques, la seva pràctica com a advocat internacionalista davant de tribunals internacionals i nacionals i el seu paper com a intel·lectual compromès a través de la seva obra literària i de la seva participació en el debat públic. Pel que fa a la seva dimensió com a acadèmic, Philippe Sands és un jurista internacional que està profundament influenciat per Herz Lauterpacht i pels seus mestres, primer Elihu Lauterpacht i després James Crawford. Defensa i practica una concepció del dret internacional que fa compatible el positivisme jurídic amb la protecció dels drets humans i la defensa dels valors compartits. Aquesta és una manera d'entendre el dret internacional que ens resulta familiar i que en diferents matisos també reconeixem en juristes espanyols com ara Adolfo Miaja de la Muela, Manuel Díez de Velasco, Juan Antonio Carrillo, Oriol Casanovas, Antonio Remiro, Paz Andrés o Concepción Escobar. Philippe Sands va ser un dels primers juristes internacionalistes preocupats per la protecció del medi ambient. Com a resultat d'aquesta preocupació, especialment arran de l'accident nuclear de Chernobyl, va elaborar diverses obres sobre el tema i, en particular, va publicar un manual, Principles of International Environmental Law, una obra que va contribuir de manera decisiva a consolidar el dret internacional ambiental com una branca especialitzada del dret internacional públic. Més tard, a l'alba del nou segle, la seva tasca acadèmica també va començar a abordar diversos temes de dret internacional humanitari i de dret internacional penal. Un dels més notables és Torture, Sin, Deception, Cruelty and the Compromise with the Law, en què descriu i demostra que diversos agents de l'administració de George Bush van aprovar i consentir pràctiques contràries a la Convenció de Ginebra sobre presoners de guerra i a la Convenció contra la tortura. En segon lloc, deia, Philippe Sands és un brillant advocat internacionalista. Actualment és un dels advocats internacionalistes més prestigiosos i experimentats. El seu estil forense, tal com li va aconsellar el seu mentor i amic James Crawford quan estava a punt de presentar el seu primer cas davant del Tribunal Internacional de Justícia, es caracteritza per la claretat i l'accessibilitat per als jutges, per el respecte de les seves diferents cultures i creences, no només les jurídiques, i per la presentació d'una sèrie de propostes concises que articulen l'argument principal i condueixen a una conclusió. Les seves intervencions orals el passat gener en nom de Gàmbia en el cas de la Convenció sobre el genocidi entre Gàmbia i Myanmar són un bon exemple. Philippe Sands ha participat en nombrosos casos davant de diversos tribunals internacionals, incloent-hi el Tribunal Europeu de Drets Humans, el Tribunal Internacional del Dret del Mar i el Tribunal Internacional de Justícia, entre d'altres. En particular, davant de la Cort Internacional de Justícia, ha intervingut en diversos casos relacionats amb l'aplicació de la Convenció sobre el genocidi, en concret, en el cas de Croàcia contra Sèrbia i de Gàmbia contra Myanmar. També ha estat advocat de Maurici en el cas relatiu a les illes de Chagos, primer davant del Tribunal Arbitral establert en virtut de la Convenció sobre el Dret del Mar i després a l'opinió consultiva sol·licitada per l'Assemblea General de les Nacions Unides. Aquesta participació ha donat lloc a una de sus últimes obres, The Last Colony, que és especialment interessant, entre d'altres raons, perquè ofereix un relat de la seva pròpia relació
amb el dret internacional i mostra l'altra cara de molts dels casos que han arribat davant del tribunal. Així mateix, ha participat també a l'opinió consultiva sobre Palestina, on va defensar el dret a la lliure determinació del poble palestí. La seva participació en diversos arbitratges internacionals d'inversions com a àrbitre també mereix un reconeixement especial. Aquesta és una àrea en què les regles del joc, és a dir, els tractats bilaterals d'inversions, afavoreixen els inversors, generalment grans empreses multinacionals. El contingut d'un bon nombre de laudes d'arbitratge confirma aquest desequilibri. Aquestes disputes giren al voltant d'un conflicte entre objectius socials que poden anar en direccions oposades. D'una banda, els drets dels inversors estrangers derivats d'un tractat internacional i d'altra, la capacitat d'un estat per adoptar mesures legítimes per protegir interessos públics com el medi ambient o els drets de les comunitats indígenes. Per aquest motiu, les opinions parcialment dissidents de l'àrbitre Philippe Sands en alguns d'aquests casos mereixen un reconeixement especial. Així, en el cas Bear Creek contra el Perú, va discrepar de la majoria pel que fa a l'import dels danys i perjudicis perquè la empresa no va poder obtenir la llicència social de les comunitats aimara que podrien veure's afectades pel projecte, la qual cosa justificaria una reducció del 50% en l'import de la indemnització. En el cas Eco Oro Minerals contra Colòmbia, la seva opinió parcialment dissident defensa una interpretació dels estàndards de tractament just i equitatiu i de protecció i seguretat plena que permet tenir en compte el canvi i la complexitat política en la elaboració de normes per a la protecció dels interessos col·lectius. També ha comparegut com a advocat davant de tribunals nacionals. La seva participació en el cas Pinochet davant dels tribunals anglesos va ser especialment remarcable i constitueix una part central de la seva obra Carrer Londres 38, en la qual reconstrueix la complexitat del cas amb claretat, suspens i una enorme subtilesa jurídica. En tercer lloc, deia que els seus mèrits giren al voltant de la seva participació com a intel·lectual compromès. Sabem que la literatura, l'art, el dret i també el dret internacional es construeixen i es desconstrueixen amb i per la política. També sabem que el dret internacional té autonomia respecte a la política i respecte al poder i respecte a la moralitat internacional, però també sabem que aquesta autonomia és sempre relativa. Actualment, aquesta autonomia relacional, dinàmica i sempre fràgil, està sent qüestionada pel poder brut. Vivim en temps autoritaris en què els més poderosos exerceixen el poder brut sense respecte per les normes i sense cap decòrum. En resposta a això, reconeixem el compromís cívic continu de Philippe Sands en la lluita contra aquestes pràctiques a través de les seves obres literàries i de la seva participació en el debat públic. L'obra literària de Philippe Sands desafia la classificació en qualsevol gènere concret, ja sigui la recerca jurídica, la història, la ficció o la crònica. En qualsevol cas, però, s'hi poden identificar algunes característiques comunes, especialment en les seves obres més recents. En primer lloc, són obres autogeneratives que expliquen com es van construint mitjançant la incorporació de materials que reconstrueixen diferents històries personals mitjançant la seva incorporació en la història en majúscules. Per aquest motiu, de vegades es considera aquest autor un narrador d'històries, un storyteller. En segon lloc, les obres de Philippe Sands traspassen les fronteres del dret. No només contenen materials i anàlisis jurídics,
sinó que també rescaten experiències, moments i vides de persones que havien estat gairebé oblidades. Aquest és el cas dels qui transiten per aquell espai literari que és ara la imaginària East West Street. Alguns són més coneguts, Hans Kelsen, Aisha Berlin, Ernst Lauterbach, i d'altres desconeguts, com a diversos membres de la seva família materna, especialment els seus avis Leon i Rita Bulhoff en la seva obra East West Street. Un altre és el cas d'Elisabeth Elisée, la dona nascuda a les illes de Chagos que va testificar davant la Cort Internacional de Justícia en favor de l'estat de Maurici en la seva obra The Last Colony. Particular interès té per a nosaltres l'aparició de la seva família política espanyola, és a dir, dels avis materns de la seva esposa Natàlia Schifrin a la seva obra Carrer Londres 38, Laura Keller i Federico de la Iglesia Navarro, un coronel de l'exèrcit republicà durant la Guerra Civil Espanyola que va defensar Madrid fins que les tropes de Franco hi van entrar el 1939 i va ser forçat a exiliar-se a Anglaterra. En tercer lloc, les seves obres proporcionen reconstruccions de trobades personals o debats jurídics en què es barregen la precisió forense, la intensitat emocional i la sobrietat de la seva escriptura. Aquest és el cas, entre d'altres, en Carrer East West, del moment en què Ernst Lauterbach escriu a casa seva a Cambridge l'esborrany del discurs d'obertura del fiscal de Gran Bretanya, Shawcross, en el judici de Nuremberg contra els líders nazis, mentre s'escolta la Passió segons Sant Mateu de Johann Sebastian Bach, aclaparat per la por i la incertesa sobre el destí de la seva família a Lviv. Un altre exemple de la finor de l'exposició a les obres de Philippe Sands és la de la batalla de les idees per situar al centre de l'espai jurídic la noció de crims de genocidi per part de Raphael Lemkin i la de crims contra la humanitat per part de Ernst Lauterbach. En quart lloc, l'obra de Philippe Sands es caracteritza pel seu domini creixent de la tensió narrativa en el procés de recerca i narració d'històries. El narrador, que ara també s'ha convertit en un personatge més, regula magistralment el suspens per mantenir la intriga i l'interès del lector. Això és, com ell mateix ha reconegut, una influència del seu veí i amic John le Carré, a qui li llegia els manuscrits de les seves novel·les abans de la publicació. I finalment, són obres en què l'autor no jutja els protagonistes, ni fa judicis de valor sobre ells, i que alhora suposen un compromís ferm i inequívoc en la defensa del dret internacional. Aquest és el cas de Torture Team o A Lawless World, o en la defensa de la justícia de Last Colony o Carrer Londres 38, o en la defensa dels drets humans de l'estat de dret, tant intern com internacional, i de la democràcia. Philippe Sands és ben conscient de que les paraules importen i que les paraules sovint prenen vida pròpia. I això és encara més cert en aquests temps extraordinaris, ja que estem vivint un moment autoritari en què es manifesten una varietat de símptomes mòrbids. Les paraules importen i poden tenir tant un efecte negatiu com a positiu. Els darrers anys ens han ensenyat les conseqüències negatives del llenguatge i de les paraules utilitzades pels representants d'alguns estats, el desvergonyiment amb què s'utilitzen certes paraules, la brutalitat de les declaracions, l'arbitrarietat d'algunes de les seves pràctiques no només representen un rebuig de les normes de cortesia, de les normes jurídiques o dels valors, sinó que ignoren fins i tot allò que John Elster va anomenar la força civilitzadora de la hipocresia. Però les paraules importen perquè modelen idees.
com va assenyalar encertadament Philippe Sands, així és com funciona el dret internacional. Algú desenvolupa una idea, la posa per escrit, sigui un article o un llibre. Aquesta germina en un text legal consensuat, migra a un altre text legal i a continuació desenvolupa una vida pròpia a mesura que els jutges interpreten i apliquen el text. El cas del crim de genocidi és un bon exemple del poder de les idees tant en la seva obra com en la seva pràctica com a advocat. La noció de genocidi elaborada per Raphael Lemkin va ser incorporada a la Convenció sobre el Genocidi de 1948, interpretada por la Cort Internacional de Justícia a la opinió consultiva sobre les reserves de 1951, aplicada als casos de Bòsnia i Hercegovina contra Sèrbia 2007, Croàcia contra Sèrbia 2015, i aquesta noció i aquesta convenció es poden interpretar i aplicar de nou en els casos de Gàmbia contra Myanmar i de Sud-àfrica contra Israel, que encara estan pendents davant del Tribunal Internacional de Justícia. Com que les paraules importen i les idees poden tenir un poder enorme, aquí reconeixem el compromís cívic de Philippe Sands mitjançant la seva participació en el debat públic a través del raonament racional i informat. Sands exerceix regularment aquest compromís cívic mitjançant la seva participació com a col·laborador i comentarista en diversos mitjans de comunicació, com la BBC, la CNN, The Guardian, Financial Times o The New York Times. Una altra manifestació d'aquest compromís cívic és la seva contribució al desenvolupament de nous conceptes jurídics destinats a protegir l'interès públic global. Aquest és el cas de la seva participació en el panel d'experts independents encarregat de definir l'ecocidi, del qual va ser copresident i que va elaborar la seva proposta al juny de 2021. Les paraules han donat forma a la idea i s'han plasmat en un text que comença a migrar i un cop més el viatge continua. La importància i l'eficàcia pràctica de la seva participació en el debat públic també són evidents en el cas de l'agressió de Rússia contra Ucrània. 4 dies després de que comencés la invasió, el 28 de febrer de 2022, Sands va escriure un article al Financial Times en què, atès que la Cort Penal Internacional no tenia competència per investigar i processar els responsables del crim d'agressió resultant de la invasió russa, proposava la creació d'un tribunal especial per jutjar aquests actes i els seus responsables. La idea es va formular amb paraules expressades en l'esfera pública. Un cop s'havia aconseguit el suport polític i jurídic necessari, la proposta va passar a la pràctica i es va plasmar per escrit a l'acord de 25 de juny de 2025 entre el Consell d'Europa i Ucraïna per crear un tribunal especial per al crim d'agressió contra Ucraïna. El camí de les idees a través de les paraules avança un cop més. He assenyalat al començament que aquests no són temps normals. En aquests moments no només estem vivint esdeveniments nous, no només ens enfrontem a una altra crisi, sinó que també hem de ser conscients de que som davant d'un canvi d'era. Assistim a la desaparició de l'ordre internacional liberal en què hem viscut durant els darrers 80 anys. I aquest final d'una època ens causa inquietud i desconcert. No sabem cap a on anem ni quin és el model alternatiu. Per tant, és una condició necessària, tot i que no suficient, no caure en la ceguesa col·lectiva que s'ha produït en altres moments de la història. En aquest context, i per concloure, reconeixem i celebrem, en primer lloc, les importants contribucions acadèmiques del professor Philippe Sands en el camp del dret internacional, especialment en els àmbits
de la protecció del medi ambient, del dret internacional humanitari i del dret penal internacional. En segon lloc, reconeixem la seva brillant trajectòria com a jurista internacional tant davant dels tribunals internacionals com a nacionals i la seva funció d'àrbitre en l'arbitratge internacional en matèria d'inversions. I finalment, reconeixem també el seu compromís cívic a través de les seves obres literàries i de la seva participació en el debat públic, amb idees, paraules, posicions i valors que compartim i que cal defensar. En aquests temps autoritaris, les paraules, les respostes i el compromís amb els drets humans, amb l'estat de dret, amb la democràcia i amb el dret internacional són importants. La resposta dels estats importa i la de la Unió Europea encara més, especialment en un context en què l'amenaça de l'aparició de grans espais sota la influència dels Estats Units, de Rússia i la Xina pot esdevenir una realitat. La reacció i la resposta dels ciutadans individuals també importen, perquè nosaltres, amb les nostres decisions i eleccions polítiques i cíviques, podem decantar la balança. La Universitat Pompeu Fabra es veu reflectida en la manera d'entendre i de practicar la condició universitària del professor Philippe Sands i comparteix el seu compromís i la seva defensa dels drets humans, de la democràcia, de l'estat de dret, tant a escala nacional com a internacional. La Universitat Pompeu Fabra vol formar part de la recerca de solucions als grans reptes que plantegen aquests temps convulsos. Com va dir un dels grans juristes del segle XX, Hart, la idea de governar una societat mitjançant normes jurídiques és un somni noble. La idea de regular la comunitat internacional a través del dret internacional es pot considerar, en paraules de John Rawls, una utopia realista, en el sentit de que amplia els límits tradicionals de la possibilitat política i ajuda al món a progressar combinant el realisme amb l'equitat política i amb la justícia. Aquesta és una batalla a llarg termini i per abordar-la cal tenir esperança. L'obra acadèmica i literària de Philippe Sands, la seva lluita com a advocat internacionalista i el seu compromís cívic a través de la seva participació en el debat públic ofereixen esperança en aquests temps de canvi. Sense esperança només queda la malencònia o, encara pitjor, el nihilisme. Com va dir Pompeu Fabra, de qui aquesta universitat porta el nom, cal no abandonar mai la tasca ni la esperança. For all these reasons, Professor, lawyer and writer Philippe Sands, you receive our gratitude with the honorary doctorate. Thank you. Demanem a la rectora, Laia de Nadal, que pugi a l'escenari per tal de procedir a la investidura del doctorand. So, by decision of the Board of Governors of Pompeu Fabra University, you have been nominated Doctor Honoris Causa in recognition of your distinguished merits and contributions. I hereby confer upon you this medal as a symbol of this honorary degree, together with the supporting diploma. Now that you have been admitted to this university, on behalf of the Senate, I wish to express our profound gratitude and offer you a very warm welcome to our academic community. So, welcome. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
It's really heavy. So, there you go. Thank you. Thank you. That's hello. I will take it for you. És un honor posar música en aquest acte. Abans hem fet una cançó de Lluís Llach, Abril 74, a qui m'agrada agrair la lluita i el risc que va assumir seguint cantant en català durant la dictadura i també composant cançons en català. Em sento com a autora totalment deixeble d'aquest risc que van assumir ell i la resta d'artistes, i ara cantaré una cançó pròpia que es diu Vinc d'un poble i que parla del meu poble, que és Vilassar de Mar. Gràcies. Vinc d'un poble vora el mar que banya els seus amors en una platja sense arena. Vinc d'allà on tothom va somriu, d'allà on tothom sempre diu que el sol cura la pena. Al carrer del Carmellà en Feliu que per Nadal sempre ens escriu algun poema. Amagats al passeig dels Pins, amb mans de tan sols 15 anys, no han tingut temps d'aprendre'n. I sempre torno al mar, allà on puc respirar, i sento ganes al m'abraçar, purifica la pell. Vinc d'un poble mariner on flors i pescadors naveguen junts en una rumba. Vinc d'allà on tothom fa vermut, d'allà on les palmeres ploren l'enyorada cua. Quan arriba Sant Joan i el dia es fa més llarg per celebrar la nostra festa, omplim el poble de colors, cremem el desig al foc i l'alegria fa la testa. I sempre torno al mar, allà on puc respirar, i sento que la sal m'abraça, i purifica la pell. Purifica la pell. Vinc d'un poble vora el mar.
Vinc d'un poble on el mar, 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 vinc d'un poble on el mar. Well, thank you. What an incredible morning. I'm deeply honored and deeply touched, and I don't really know where to begin. I think I've got to begin by apologizing that I'm speaking in English, not in Catalan or in Spanish. But I want to thank all of you for coming, and those associated with the university, the president, the faculty, the staff, and of course you, Angel, you've put so much work into this. I'm hugely touched and hugely moved, and I'm incredibly happy to be here. It is truly an honor and a privilege for me to be with you here in Barcelona, in Catalonia, in Spain, at this great University Pompeu Fabra, which I've come to know well over the years with friends and students I've had in London and in the United States and elsewhere who have come from this university. And I also want to thank, of course, Judith and Pau for the incredible musical rendition. As those of you who know my work will understand, in all of my books there is always reference to music. There's something magical about the way music takes words and with them together opens up the imagination and takes us to another place. So the truth is that Barcelona has a very big place in my heart and in my scheme of things. Of all the cities and places I've come to know in Spain, none is closer to me than Barcelona. I've visited Barcelona more than any other place in Spain, dozens and dozens of times. And so I feel very at home here in this university, and you can understand that I accept this honor with an open heart and with great appreciation, and you can forever treat me as an ambassador of this great university. This I am happy to publicly declare. One of the reasons that Barcelona has such a place in my heart is because I have so many good friends in Barcelona. I've had so many university colleagues who have come from or are based in Barcelona. My godson, Max Fabra, who is a student now at this university, is here possibly in the room today. I saw him yesterday. Another student here today is my dear friend Mariana Camelio, who's doing her master's degree in creative writing at this great university. She features, as you probably know, some of you, as a very significant character in my last book, Calle Londres 38, and harks from Punta Arenas, very far away, but also close to my heart. But as you also mentioned, Angel, the country of Spain is really not so very far from me. You mentioned my wife's grandparents and my wife's mother, who is Spanish and who plays a very big role in our lives. There is, of course, as you described, a very strong Republican connection in the family, which
I think has played a very big role in my life over the last 35 years, as that has infused my thinking about so many things. A Republican family that arrived in Britain in 1940, a mother and a father and a little girl who was 5 years old, who would 20 years later or so bear two daughters, one of whom would become my wife. And I think the reality is that I'm standing before you as the sort of confluence of a lot of reasons. We are where we are, and we do what we do, not on our own. I've always worked at university, in the cases that I've done, in writing my books, and of course in my home life as part of a team. And so it's really incumbent on me to begin, I think, anything I say by thanking all of those who've just contributed to my lucky life in so many ways. And that Spanish influence is crucial. I suspect my life would have been very different if on the 30th of October 1998, I had not listened to my wife of Spanish origins. Those of you who've read Calle Londres 38 will know that on that day, while I was in Paris at the funeral of my grandfather, I received a phone call from the lawyers of Augusto Pinochet asking me to be his lawyer, asking me to argue on his behalf that he had absolute immunity from the jurisdiction of the English courts. He could not be subject to legal process in Britain, and he should be returned back to Santiago, Chile. Now, what you probably don't know is that amongst my various characters, I'm a barrister. We are the part of the English legal profession where we wear wigs and we wear gowns. And as you probably know, English people love to dress up. And they love to cross-dress, actually. And one of the rules that we have at the English bar is that we have a principle which is called the cab rank principle, the principle of the taxi driver. As a barrister, you're sort of driving along and someone says, "Taxi," you cannot say, "I don't like that person. I don't like their politics. I don't like the color of their skin. There's something I don't like them. I'm not going to take them on a taxi journey." We're not allowed to do that as barristers. We are obliged to take all of the cases that come to us. And so when I received the phone call from Augusto Pinochet's lawyers, my instinct as a good English barrister was, well, okay, I have to do the case. That's the case I have to do. They were the first to contact me, and that's the case I probably will have to do. And to be honest, very honest, it was sort of exciting because the Pinochet case was the most important international criminal case since Nuremberg. It was the first time that ever in human history that a former head of state of one country, Chile, is arrested in another country, the United Kingdom, to be extradited to a third country, Spain, to face charges of international crimes, genocide, torture, crimes against humanity. So there was that aspect. As a barrister, you sort of want to be involved in those kinds of cases. So I got to the cemetery, and at the cemetery gates in Paris, at the Cimetière de Pantin, waited my half-Spanish wife, Natalia Schifrin. And I told her with quite a lot of excitement, "Ooh, guess what? I think I'm going to be involved in the Pinochet case." And she said, "On whose side?" I said, "Well, Augusto Pinochet." And she said, "Really? And will you do it?" And I said, "Well, the taxi driver principle. You don't have any choice." Now, the other thing you need to know about Natalia is that she has a Spanish mother, a French father, but actually grew up in New York and is an American lawyer. And she thinks the taxi driver principle is total bullshit.
Will you do it? She said. I said, well, I don't like what he's done, but taxi driver principle. She said, fine. You do the case, and tomorrow I divorce you. And this was, of course, a principled position on her part, but also, I think, influenced by her own family story and her own family background. And of course, I didn't do it. And we are very happily married 25 years later. As always, Natalia saved me from myself. And I suspect that if I had acted for Augusto Pinochet, I wouldn't be standing here with you today. All of this is a way of saying there's a deep personal connection for me to be with you today, and I think many of you understand that. I've had an amazing couple of days. I'd say perfect, but for one moment last night when, and I sent a photograph of the moment to my friends in London overnight and woke up this morning to a barrage of abuse from my friends, because the photograph showed me holding a Barcelona football shirt. Now, those of you who know me well know that I have been a season ticket holder at Arsenal for 50 years. And we are expecting to play Barcelona at some point in the Champions League in the next few weeks or months, perhaps even in the final, who knows? The sight of me wearing a Barcelona shirt was sufficient to cause a great deal of abuse overnight, which I have woken up to this morning. But I love the shirt, I love the number 14 on the back, and I love the name Sands. And I will find a moment to wear a Barcelona shirt. I don't know where that's going to be. Barcelona actually beat Arsenal in the 2006 Champions League final, as you know. We were 1-0 up with 15 minutes to go. But the thing about an Arsenal supporter is you never have hope. You live with this constant fear of disaster. And even this year, as we are on top of the First Division, on top of the Champions League, with an absolutely brilliant team, contrary to my innate character of hope and optimism, I always sense that disaster is round the corner. So Barcelona, as I said, occupies a very, very special place in my life. It's always had a wonderful tradition of legal activism, academic lawyers, practitioner lawyers, legal thinkers, legal philosophers. And it is also an extraordinary literary capital, which for me is very, very important indeed. I first really encountered Barcelona when I was 15 years old. We had a wonderful teacher of English at school, and he made us read a book by George Orwell, who many of us, myself included, are very partial to, called Homage to Catalonia. And of course, that inspired a desire to visit, which I then did many more times. In fact, we had a very wonderful conversation last night with one of the guests over dinner, Professor Miguel Berger, on the merits and demerits of George Orwell and his relationship with his wife, Eileen. And as Miguel knows, I'm a very big believer. I was a president of English PEN, the Writers' Association, in a broad church, in freedom of expression, in people expressing any number of different views. That's what a university is about. That's what these kinds of places are about. And people should feel free to express a range of different views without being attacked, without people being mean to them or nasty. We're sort of losing that in our culture in these days. And I loved the conversation last night about George Orwell and his wife Eileen and their relationship and different perspectives on that relationship. But of course, Barcelona is home, or has been home, to many other writers who've influenced me very greatly. I'm thinking of writers like Roberto Bolaño, who wrote one of the books that has most influenced me in recent years, Nights in Chile, not so far from
Barcelona in the small village of Blanes. I'm thinking of my good friend Javier Cercas, who has opened my mind in so many ways to thinking about literature that I had never really read or come to know until much later in my life. And the Colombian writer, Juan Gabriel Vázquez, who lived here for nearly 15 years, and for whom Barcelona is a home, and he is, of course, a big supporter of Barcelona Football Club. And I think it's no coincidence that my wonderful Spanish publisher, to whom I'm intensely grateful for the support and the collegiality over so many years, Anagrama, is based in Barcelona. I think it's not a coincidence. And my wonderful publishers, Sylvia Sesse and Isabel Obiols, who I will be seeing later on, have just been so fantastic in helping me weave together the different inspirations. One of the things that you'll be picking up from all of this is I think I am, in a sense, a true European, although I have a British father and a French mother. The Spanish influence, the Catalan influence, the Barcelona influence has been so important in my style of lawyering and in my style of writing. And I've always loved working with Spanish international lawyers in the cases that you referred to, Angel, at the International Court of Justice. So this is a way of saying, I suppose, not only just thank you, but that Barcelona is a really special part of my life in the legal sense and in the literary sense. Now, I can't speak this morning without, of course, saying something about the state of the world today. You've evoked it, and it is plainly the case that we are living in very difficult times. There is an assault underway, I think you can put it as high as that, on the value system and the principles that were put in place in that remarkable moment in 1945, when the United Nations Charter was signed, when the Statute of the International Military Tribunal for Nuremberg was signed, and for the first time in human history, the principle and the rule was established that each of you in this room, as individuals and as members of various groups, have rights, not only under your national law, but also under international law. And that idea, revolutionary in 1945, has slowly taken root, and it has grown, and now, 80 years later, in some quarters, it is challenged. And it is challenged by the very leaders of countries that did so much to put those rules in place. And that is going to impose on each of us a burden as to how we react to these matters. Now, these are things that I've written about, in particular in the trilogy of books that began with Calle Este-Oeste, East-West Street, and then moved forward through Ruta de Escape, the Rat Line, and carried on with Calle Londres 38. The beating heart of those books are issues of the rights of individuals, the rights of groups, the role of individuals in changing the world. And at these most difficult of moments, and it's not the first time the world has faced difficult moments, I think back to the two characters I write about in Calle Este-Oeste. Hirsch Lauterpacht, a professor at Cambridge University in 1945, Raphael Lemkin, a refugee from Poland, a public prosecutor, who invented the concepts of crimes against humanity and genocide. From the late 1930s, both of them lost all contact with their families. They had no idea what had happened to their parents, their siblings, their cousins, their aunts, their uncles, their nephews, their nieces. And it was only in the midst of the Nuremberg trial in March, April 1946, that they learned that they had lost all of their family members. And even more remarkably, they learnt that fact while they were prosecuting a man, Hans Frank,
Adolf Hitler's personal lawyer from 1928 to 1933, who had been responsible for those murders. You almost couldn't invent a more extraordinary moment. And at that time, you could imagine, in that circumstance, that a human being would go into a corner, would curl up, and would weep and say, there's nothing I can do. They didn't do that. They developed ideas, words, legal concepts. They lobbied to push those words, ideas, legal concepts, and they took them forward. And in 45 and 46, those words and legal concepts, crimes against humanity and genocide, became part of international law and part of everyday life. Basically, not a day passes now, if you read your newspapers or your social media, where allegations of genocide or crimes against humanity are not raised. Those were not raised in the 1930s. The words didn't exist. The concepts didn't exist. The idea that there could be accountability didn't exist. And so those two men, in a sense, stand for me as testimony for what we should do at this point, which is we don't give up. Even in the most difficult of times, even when things are under challenge, you stick to your principles. You stick to your ideas, even if you're alone, even if you're solitary, and you do the right thing. And I'm saying this mostly, I think, for the students who are in the room. It's plain that this is a difficult time. We have wars, we have crimes, we have genocides, we have crimes against humanity, we have climate change, we have pandemics. It really does feel like an incredibly tough time. But the other side of the coin is that it's in the toughest of times that people dig in. And they stick to their principles, and they stick to their ideas. And so it falls to your generation, the students in this room today, to basically pick up the pieces and repair things and make sure that going forward we have principles and ideas and rules and decisions that are decent and that we can live with and go forward with. The world is a complex place, and international law has been around for centuries. It is not the case that we live in a world without rules. It is not the case that we live in a world without law. Actually, most of the rules of the world, in the form of treaties, operate perfectly fine. There is a small number of those rules which are under assault. But international law will continue to have a writ. International law continues to have a role, and the ideas of justice and accountability and against impunity will continue to be significant. In all of the work that I've done, there are two moments that really stand out for me to indicate how much is possible even in the most difficult of times. In November 1998, having been involved in the Pinochet proceedings for Human Rights Watch, I went to the House of Lords and watched 5 law lords give a judgment. It was like a football match. Does Pinochet have immunity or not? The first judge speaks, full immunity. We are 1-0 down. The second judge speaks, full immunity. 2-0 down. Third judge speaks, no immunity, 1-2. Fourth judge speaks, no immunity, 2-2. It is really like a football match. And there's one judge left, Lord Hoffman, and we knew he was on our side. And at that moment, we understood that the legal system would shift. And it did shift. And the Pinochet president has not gone away. And although Pinochet did go back to Chile, it was not a case of total impunity. He was stripped of his immunity when he returned. There were a multitude of proceedings against him. He was indicted and he died under house arrest, unable to leave his own home. That's not total impunity. About 25 years later, you mentioned the case of Chagos, which most of you won't know, part of the British colony of Mauritius, which in
1965, is separated from the colony and taken over by the British. 50 years later, Mauritius, small African country, population 1 million, takes on the British government and the US government, 2 permanent members of the Security Council, and gets, in effect, a unanimous decision from the International Court of Justice in 2019 in February that this is a violation of international law, that Chagos was illegally dismembered, that Chagos is and has always been part of the independent state of Mauritius, and that all the Chagosians who were forcibly removed, all of them, are entitled to go back. And you live for these kinds of moments. They're legal moments, but they are also literary moments. And it's the interplay between these two things that really motivates me. And so, particularly for the students in the room, even in the most difficult of times, maintain your hope, maintain your principles, maintain your ideas, and take them forward, even if they meet resistance, which they will. I listened, Angel, to your wonderful words, and I'm truly touched. And I end, therefore, once again, by thanking you. In a sense, sitting here today was a way to reflect on the totality of these issues that I've been so fortunate to be involved in and so privileged to be involved in. And so I thank Pompeu Fabra University and the president and the staff and the faculty and all of you who've come today from the bottom of my heart. It's a deep honor. It's a deep privilege. I'm humbled, and I really appreciate being with you today. Thank you so much. This is a musical present for you because we know that you are a huge Leonard Cohen fan, right? When they poured across the border, I was cautioned to surrender. This I could not do. I took my gun and vanished. I have changed my name so often. I've lost my wife and children, but I have many friends. And some of them are with me. An old woman gave us shelter, kept us hidden in the garret. Then the soldiers came. She died without a whisper. There were 3 of us this morning. I'm the only one this evening, but I must go on. The frontiers are my prison. Oh, the wind is blowing through the graves, the wind is blowing. Freedom will come. Then we'll come from the shadows. Les Allemands étaient chez moi, ils me dirent resigne-toi, mais je n'ai pas peur. J'ai repris mon droit. Je chante
mais j'ai tant d'amis. J'ai la France entière, un violon dans un grenier, pour la nuit nous a cachés des Allemands l'ont pris. Il aime en sa surprise. Oh, the wind is blowing through the graves, the wind is blowing. Freedom soon will come. Then we'll confront the shadows. Benvolgut professor Philippe Sands, benvolgut padrí Àngel, rectors, membres de la comunitat universitària, amigues i amics de la Universitat Pompeu Fabra, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest acte. També moltíssimes gràcies, que des d'aquí no els veig, a la Judit Nederman i Pau Figueres, un plaer, un real plaer en escoltar-vos aquí a la UPF. Vull començar la meva intervenció donant les gràcies al professor Àngel Rodrigo per la seva magnífica laudatio que il·lustra de manera molt rigorosa i propera la trajectòria del professor Sands i l'encert del seu nomenament com a doctor honoris causa de la nostra universitat. La intervenció de l'Àngel és una bona mostra del coneixement que té del guardonat, de la seva obra i, sobretot, crec que d'una manera de fer i de parlar que només ens pot sentir orgullosos com a universitat. Gràcies, Àngel. Faig extensiu també aquests agraïments a la comissió que va avaluar la proposta i, evidentment, òbviament, al Departament de Dret, que amb la seva visió ha fet possible aquest reconeixement al dia d'avui. Professor Sands, today is a particularly significant day for UPF because it allows us to publicly recognize your absolutely extraordinary intellectual and civic trajectory. So thanks. We honor Philippe Sands not only for his academic excellence, but also for having contributed like few others, very few others, to putting law at the service of memory, truth, and justice at a historic moment when indeed these words are at risk of being banalized. Jurista de referència mundial en dret internacional públic, Philippe Sands ha ajudat a donar forma al llenguatge jurídic contemporani sobre crims internacionals, responsabilitat de l'Estat i protecció dels drets humans. La seva tasca ha estat decisiva per enfortir la idea que la comunitat internacional no pot ser neutral davant la barbàrie, que conceptes com genocidi, crims contra la humanitat o jurisdicció internacional no són només categories tècniques, sinó instruments per defensar la dignitat de les víctimes i exigir responsabilitats als culpables. En aquest punt m'agradaria destacar dos episodis que crec jo que il·lustren perfectament la seva trajectòria i el seu compromís i als quals s'ha referit també el padrí en la seva intervenció. En primer lloc, la seva intervenció com a advocat en el cas de les Illes Chagos, Philippe Sands també ens n'ha fet menció, on va defensar Maurici contra el Regne Unit davant l'Acord Internacional de Justícia
i va aconseguir una victòria històrica que va declarar il·legal la separació colonial de l'arxipèlag i va posar en qüestió els límits del dret internacional en l'era postcolonial. En segon lloc, el seu descobriment personal en escriure East West Street, on rastreja la història de la seva pròpia família jueva a Lviv, la ciutat on, ja s'ha dit, Hersch, Lauterpacht i Raphael Lemkin, els pares conceptuals dels crims contra la humanitat i del genocidi, van desenvolupar idees que, de fet, Sands defensaria després en tribunals internacionals. En els darrers anys, Philippe Sands ha estat també una de les veus clau en la definició jurídica de l'ecocidi com a possible cinquè crim internacional al costat del genocidi, els crims contra la humanitat, els crims de guerra i el crim d'agressió. Com a copresident del grup internacional d'experts, Sands ha contribuït a forjar una definició innovadora d'ecocidi com a actes il·lícits o arbitraris comesos contra el medi ambient, sabent que hi ha una probabilitat substancial de causar-hi danys greus, extensos i duradors. I ho ha resumit amb una idea tan simple com poderosa. Ha arribat el moment, i cito literalment, d'anar més enllà dels éssers humans i protegir els ecosistemes i el benestar del planeta, situant així la destrucció massiva del medi ambient al mateix nivell moral i jurídic que els grans crims contra la humanitat. Aquesta aposta per ampliar l'horitzó del dret internacional del genocidi a l'ecocidi és una mostra més del seu coratge intel·lectual i de la seva capacitat d'anticipar els debats del futur. Aquestes experiències mostren també un jurista capaç de connectar la història personal amb la universalitat del dret i de transformar casos tècnics en narratives que reclamen justícia per als més vulnerables. Com ell mateix ha dit, el dret internacional no era, no és, només el dret entre estats, sinó també el dret de la humanitat. Una frase que resumeix la seva visió transformadora. Al mateix temps, s'ha destacat durant aquest acte, Philippe Sands ha sabut fer una cosa molt difícil, que és acostar el dret internacional al gran públic sense simplificar-lo. A través dels seus llibres, de la seva tasca com a advocat i de la seva presència constant en el debat públic ha mostrat que explicar un cas, una família o una ciutat pot ser una manera formidable d'explicar també un sistema jurídic i un moment històric. Així ha demostrat que es pot ser alhora un jurista rigorós, un narrador atent i una consciència incòmoda en temps de guerra, d'impunitat i de negacionisme. Per finalitzar, permeteu-me que subratlli fins a quin punt la figura de Philippe Sands dialoga amb la nostra pròpia manera d'entendre la Universitat Pompeu Fabra. Som una universitat relativament jove, oberta al món i que aspira a combinar l'excel·lència acadèmica amb el compromís cívic. Una universitat que entén el dret, les ciències socials i les humanitats com a eines per llegir críticament el present i, sobretot, per intervenir-hi amb responsabilitat. En aquest sentit, la trajectòria de Philippe Sands, professional i intel·lectual, sintonitza profundament amb la vocació de la UPF. En distingir avui Philippe Sands, amb el grau de doctor honoris causa, la nostra universitat referma així el seu compromís amb un dret internacional exigent, amb la defensa dels drets humans i amb una idea de la universitat com a espai de memòria crítica i de responsabilitat global. És un honor per la UPF que a partir d'ara el seu nom quedi lligat al nostre, que els nostres estudiants i els nostres investigadors i investigadores el puguin reconèixer com a referent d'excel·lència acadèmica i de compromís amb la societat. So, dear Professor Sands, thank you very much for your work, for your lucidity and for your courage. It's an absolute privilege for UPF to have you in our community. And to finish my speech, and as a symbol again of gratitude, we would like to give you a present, a first edition from 1938 of Homage to Catalonia by George Orwell. So thank you, gràcies a tots. I think I have to open it. Yeah, sure.
Gràcies, Ángel. Súper. There you go. Really something. That is so... Oh, Ángel. That's for Ángel also. That is so good. I have no idea. I know.